force of gravity. I'm a racing car passing by, I'm leading a timer. I'm gonna go, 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 there's no stopping me. I spend the night. The Music of Queen, este concert tan espectacular que van gaudir l'any passat en l'auditori de la mà de la Unió Musical La Lira i que enguany volen repetir almenys que isca igual de bé que ho van fer l'any passat en un musical també molt bonico i per això ha vingut així al plató de gent d'ací el president de la Unió Musical La Lira, Enric Portalés. Enric, què tal? Bona nit. Bona nit. Bueno, què esteu preparant ahir? Quines sorpreses prepareu? Sorpresa, no molta, no? Anem a fer no el musical, perquè no és el musical a l'ús, però sí que l'espectacle del Rei Lleó. Del Rei Lleó. Com vau pensar aquesta temàtica? Nosaltres la temàtica sempre la solem pensar d'un any per un altre i la veritat que va sorgir així a Vellia a fer alguna de Disney, a Vellia a fer alguna cosa més per tots els públics, que conegueren els més menuts també, i vam decidir fer això, el Rei León. L'any passat parlava tu després d'aquest concert que va coincidir que van estrenar la pel·lícula Bohemian Rhapsody i vosaltres vau fer aquest musical. No té res que veure tampoc que hagin fet la pel·lícula ara mateix del Rei León. No, la veritat que no. Les coses han vingut, ja t'ho vaig dir l'any passat, com bé has dit, les coses han vingut com han vingut i coincidències. Recordem les dates, quan seran estos concerts? Perquè són dos concerts, els que feu. Dos concerts. Farem el dia 15 a les 10 de la nit, divendres, i el dia 16 a les 6:30 de la vesprada, perquè puguen vindre també els més menuts i la família, dissabte. Perquè feu dos passes, perquè clar, tanta gent que vol veure l'espectacle no caben en un, no? No, la veritat que a la vista està que l'auditori se queda menut. I més en aquest concert, que és el més comercial sempre, no en concret enguany, sinó ja durant tots els anys, és el concert més comercial que fem, el més conegut i el que més espectacle i bombo intentem donar-li. Quantes persones calculeu que van anar l'any passat a veure-vos? Estaven els dos plens, no? Les tres, l'any passat vam fer tres. L'any passat vam fer 3 sessions i són unes 500 i alguna cosa, 1.500 si vols, algú va repetir, lo típic, però sí, sobre les 1.500 persones. I vos plantegeu fer una tercera sessió enguany? Està ahí. Vale, o sigui que pot ser. Pot ser. I quan seria? No se sap encara? No se sap encara. Vale. Però l'any passat vau fer 2 sessions quasi seguides, pot ser? Sí, l'any passat vam fer divendres nit, dissabte vesprada nit, perquè la vam fer allò a les 8, crec, més tard, i l'altra a les 10 de la nit. O sigui, el que va ser acabar, pegar un mos i a l'escenari. Suposo que assajar una cosa com aquesta, un concert d'aquestes magnituds, no ha de ser gens fàcil, no, Enric? No és fàcil, com ho feu? No és fàcil, però com ve de gust, és una música agradable de tocar i a la vegada que la toques, escoltar-la, no se fa excessivament pesat. Nosaltres assagem, com sempre, 2 dies a la setmana i després sí que els assajos del cor i els solistes del tema, que, clar, aquest concert implica diverses parts, no és només la banda de música. Quines parts? Perquè l'any passat sí que veiem així, que tenim així a un grup, no? Sí, l'any passat teníem el grup de Fat Bottom Boys, que és un grup de Castelló. Enguany tindrem 2 cantants solistes, un xic i una xica, que el xic és el mateix que va cantar l'any passat, és Ángel Belinchón. Després tenim el cor de la mateixa gent que va participar l'any passat també, un cor que entre els diversos corals que n'hi ha al poble i la gent que li agrada cantar, el formem nosaltres per a aquestes dates. I després també el grup de ball de la Consolació, estos que fan playbacks i coses d'aquestes de... Sí, i no cabrem. On aneu a ficar-vos? No, en principi, això encara està per determinar un poc, però de l'escenari serem una cosa com el que estem veient a les imatges de fons. A l'escenari, clar, i ahir els de la Consolació... No sé. No, va justet. Va justet, però bueno, que tot suma, no?, al final. Tot suma, sí. I al final està bé això, que junteu, que no sigueu només vosaltres, no? Clar, sí, és una manera de participar en diferents associacions també i en diferent gent del poble per expandir un poc també, són diferents públics i, bueno, per ajudar-nos entre tots. Has dit que no és un musical característic, el que tots coneixen el que és un musical del Rei León, però
què podrem veure i què podrem escoltar en aquest concert? El format és com el que se ve fent ara últimament a València, s'ha fet, que es passa en la pel·lícula, s'ha fet de Harry Potter, i la banda de música interpreta la música de la banda sonora i acompanyat de les imatges. El format és un poc guixer. Com estem veient més o menys, com l'any passat en les pantalles de fons? Bueno, no, però en pantalla de fons, però el que passarà serà trossos de la pel·lícula en la seguida que du durant el musical original. Trossos de la pel·lícula, més la vostra música, més les veus del cor, no? Correcte. Així és, molt bé. Quants sou en la Unió Musical La Lira? Jo crec que en pujarem uns 70. 70? Bé, no? 70 músics, sí. N'hi ha de tot un poquet. Un bon volum. Tu toques el saxo? Jo toco el saxo. N'hi ha de tot, d'edats. La veritat que tenim una mitjana d'edat relativament baixeta per lo que és una banda de música, però bueno, això fa bé. Això està bé, no? Perquè això vol dir que aquests concerts duraran molt de temps. Claro, n'hi ha bona cantera i tenim durabilitat. Molt bé. Bueno, estem en Santa Cecília, els actes... Estem en novembre. Novembre, que el hashtag que utilitzen ells, el novembre és nostre. Novembre és nostre, sí. I així és, no? Així és, sí. Novembre, no? Sense cap tipus de dubte. No parem per casa en tot el mes, ni quan no és una cosa és una altra. Està bé, Enric, tranquils, des de casa està de categoria, no us preocupeu. Bueno, conta'ns, a veure, què esteu fent? Ara vam fer un sopar de l'associació de disfresses, que sempre intentem acompanyar la temàtica que estem fent al concert. Enguany el Rei Lleó anàvem disfressats tots d'animalets i tal. He vist fotos, sí. Vam fer una xocolata infantil per la vesprada, pels xiquets més menuts de l'escola. També fan allí unes activitats, pinten, cosetes així, perquè se passen la vesprada i se distraguen. Després, el cap de setmana, no, perquè són les eleccions, al que ve, ja estem en el tema del concert i tot això, i després, diumenge de matí, fem l'acte que se fa al poble, del Cercavila, en la Santa, els 13, totes les agrupacions musicals del poble, i ja està, després anem a dinar. A dinar, que també està bé. També és un bon acte. L'altre dia vaig passar jo per ahí per la Lira i estava el director, estava Juanjo, i jo no me l'esperava, estava en delantal. En delantal i fent xocolate. Fent xocolate i de repent me diu, vols un got de xocolate? I jo me va pillar, de veritat, me va pillar de solte, no sabia què contestar. I dic, no tinc sol, no, que no és... I dic, a veure si és solidari, jo no m'he enterat, i va ser molt graciós. Sí, va ser curiós, perquè, clar, al final ja n'havien menjat tots i van dir, doncs els que passen... Ah, o sigui, per mi el que va sobrar, no? Era el que va sobrar. Vale. Vale, Juanjo, això no ho sabia jo, això no m'ho vas dir, era el que va sobrar, molt bé. Molt bé, per tant, quan se poden adquirir les invitacions? Perquè això va per invitacions, no? El concert del 15 i 16 de novembre. Són invitacions gratuïtes, que per això cridem a la responsabilitat de la gent, perquè tots puguem veure-ho, que no siguem avariciosos i totes les que se puga, sinó de les que vaig a fer ús, per supost, les que facin falta, però no per si a casos. I es poden recollir a les oficines de cultura, a l'auditori, en horari d'oficina, de dilluns a divendres de matí. I comencen a repartir-se el dia 11. Vale, que és este dilluns, no? Este dilluns. El que sol passar és que el dia 12 ja no en queden. Ja no en queden. Però... Per les dues sessions, clar. Per les dues sessions, sí. És a dir, jo vaig allí a Cultura a l'auditori i dic, vull 3 per al dia 15. Per al dia que siga, sí. Vale. I ja te repartiran. No n'hi ha un màxim, no? No puc dir, ne vull... Sí, que n'hi ha... O sigui, ne vull 700. Això ho gestionen elles directament. No puc dir jo, ne vull 700, no? Pel dia... No pots. Vale. No. Això són elles les que ho gestionen i la veritat que agraïts perquè és una feina un poc complicada. Sí, la veritat que sí. L'any passat vaig poder estar en esta tercera sessió que vau obrir, que vau repartir aquestes invitacions en la Lira. Sí. Pot ser que sigui això també... Sí, això ja s'ha de parlar tot perquè encara no sabem, però sí. Això per xarxes socials ja anirem avisant d'alguna manera o una altra. Sí, jo també me'n recordo d'aquest dia una cua allí a la Lira. Espectacular. Però bueno, això és bonico, no? No, clar, per això ho fem. Això vos té que plenar de satisfacció després de... Per això fem els concerts, clar. I aquest dia sí que vau acabar, segurament, després de fer 2 vegades el concert. Cansats, rebentats, però bueno... Alguns en el bocadillo així, després de sopar, tocant, tal, però bueno, és el que toca. Molt bé, doncs recordem, Enric, que divendres 15 de novembre a les 10 de la nit en l'Auditori Músic Rafael Beltrán Moner, la primera sessió d'este concert espectacular de El Rei Lleó, i el
següent dia, el dissabte, un horari un poquet més familiar, no? Podem dir, a les 6:30 de la vesprada, el segon passe d'este concert de la Unió Musical La Lira. Si hi ha un tercer passe o no, ja ens entrarem per Facebook, per Instagram, per qualsevol xarxa social de l'agrupació o de qualsevol membre. O de qualsevol membre que també ho anirem dient. Ho aneu difonent. I també recordem que el dia 11, el proper dilluns, se comencen a repartir aquestes invitacions gratuïtes per anar a disfrutar de qualsevol d'aquests dos passes. Enric, moltíssimes gràcies. Que siga tot un èxit, este concert. I jo vull anar a veure'l. A veure si mos ven per allí. Jo vull anar a veure'l, ja t'ho adelante. Espero que sí. El dia 11 hi estaré fent cua en l'auditori. Molt bé. Enric, moltes gràcies. A tu, gràcies. Amics, amigues, no se'n vagin, que continuem amb més convidats, així en Gent d'ací.